Bé, jo, per ser optimista, i tot i que vull ser molt cautelós, per ser optimistes voldria dir que tot el que hem vist aquesta setmana passada, la declaració de cessament de les activitats terroristes per part d'ETA, esdevé per l'extremíssima debilitat. Vull dir, ells han venut d'un part de generositat una cosa que és que no els quedava més remei que fer per pura supervivència, que és que estan acossats. Vull dir, pràcticament tothom està a la presó, és que no estan controladíssims i tenen moltíssimes dificultats per seguir la lluita armada. I des d'aquest punt de vista, tot i que han tingut ajuda dels mediadors internacionals i la pressió molt forta per part de l'esquerra abertzale i de Bildu que donassin aquesta passa, ells ho han vestit com una qüestió, mira, nosaltres donem aquesta passa, però vostès no tenien altra solució. Dit això, efectivament, en Pepe Iglesias ara ho apunta, ho han dit 1000 vegades, ells manegen molt bé els tempos de la democràcia espanyola, vull dir, ho fan molt bé, i s'hauria de rompre aquesta dinàmica. Aquesta dinàmica s'hauria de rompre. I jo vull ser optimista des del punt de vista de les declaracions del Partit Socialista en general, que m'han paregut molt acertades, inclús les de Jesús Eguiguren, i també molt acertades i molt tranquil·litzadores del Partit Popular els darrers dies. Especialment Mariano Rajoy, que sí que podem dir que va fer un canvi de discurs. És fundamental. Això seria molt bo que ells s'asseguin, pareix que les coses poden anar per aquí i que la iniciativa ara la du l'Endacari perquè crec que li correspon, perquè s'asseguin i diguin, bueno, anem a fer el que hem de fer amb cautela, amb precaució, però anant tots de la mà. I això, francament, me tranquil·litza perquè, clar, jo no m'esperava això, si ho has dit la veritat, vull dir, no m'ho esperava perquè és que d'aquí un mes hi ha eleccions generals i m'esperava que això fos motiu de confrontació, que hauria estat molt irresponsable, però bueno, és que en aquestes lectures demanar responsabilitat segons qui a les vísperes d'unes eleccions generals és molt. Per aventura, com que les enquestes són les que són, tothom s'està prenent amb més calma, que això no ho descart. Però me dona certa tranquil·litat la responsabilitat en què estan afrontant aquesta qüestió tant el Partit Socialista com el Partit Popular. Como a mí también me da la impresión de que tanto Zapatero como Rajoy, y Rubalcaba evidente, estaban al corriente de más cosas de las que nosotros sabemos, evidentemente. Entonces, al estar al corriente de esto, que es bueno, deben estarlo, claro. Son homes d'estat, en definitiva. Efectivamente, si no están ellos, me daría pánico, ¿no? Pero quiero decirte que, para destacar que esa unidad que está exteriorizando Rajoy, no le viene como una cosa añadida. O sea, yo creo que ha estado como debe ser, ¿no? Y más si son ellos los que tendrán que gestionar el desarrollo de esto. Ara durant molt de temps, jo crec, perquè això no serà un procés ràpid, no ha estat el lloc i no crec que ho sigui, però crec que el procediment, durant aquest procés veurem moltes de vegades gent que diu que no sap res i sap molt. I ahir vàrem veure un programa de televisió, una cadena privada nacional, com es deia, jo no hi havia caigut, però és que és obvi, és dir, escolti, la conferència de Sant Sebastià no s'hagués fet si en Zapatero no hagués volgut i si en Rajoy no hagués volgut, no s'hagués fet. I això és molt lògic, és molt raonable, i ara ho penses i dius, doncs sí, i hi havia molta gent que parlava que això no, que sí, que no, però després la lògica dels fets t'imposa que això és així. Parlem de Zapatero i parlem de Rajoy i parlem d'economia.